El títol del vídeo no és clickbait, jo no tinc ningú dubte sobre la meva identitat de gènere ara mateix, però per algun motiu molta gent em pregunteu molt, perquè com de vegades parla del feminisme i tal, molta gent em pregunta quina és la meva opinió sobre aquest tema, sobre la gent trans, i jo com a persona cis, com a persona no transgender, no vinc així a liderar ninguna lluita ni a parlar per ningú, vinc així a donar la meva opinió, a exposar la meva reflexió, i si algú vol reflexionar amb mi de putíssima mare, i si no, no passa res, però vull que quede clar això, o sigui, damunt de ser una persona blanca només em faltava vindre a Sisas a parlar per altres persones i a llevar-li veu a altres persones i a altres col·lectius. No, jo en lo meu ja tinc prou, tranquil·litat. Dit això, també vull dir ja, abans de començar a parlar de res, que tot el que vaig a dir des del respecte. Si dic alguna cosa que està mal, no intento ofendre a ningú, tot i que sé que la intenció és una cosa i el resultat és una altra, i que si ofenc algú, saps, no és culpa més que meua, encara que no sigui la meva intenció ofendre, però jo per si de cas, perquè no sóc una entesa del tema, no sóc així, vamos, una eminència que puga parlar de qualsevol cosa sense enganyar-se, sinó que per si de cas, perquè és un tema que considere prou sensible, que pot ferir la sensibilitat i els sentiments de moltes persones afectades, i tampoc saps vull que ningú es pense que sóc així una imbècil que va així a parlar per parlar i a fer mal per fer mal. Si dic alguna cosa que fa mal, de nou, perdó, però que no és la intenció. Una vegada dit això, a diari em trobo en comentaris per les xarxes socials, en especial Twitter, on hi ha molta gent que jo no sé per què té accés a l'internet, suposo que perquè vivim en un món lliure i tots tenim dret a accedir a internet, tots en referisc a, saps, almenys a Espanya, saps? I el cas és que cada vegada n'hi ha més persones a les que exposen que aquestes persones són trans, si no esteu massa tacats en els termes, cosa que jo no soc ninguna experta, però escolta, ho explique per si de cas, saps? Perquè jo no fa tant tampoc sabia les diferències i el que era una persona trans. Pel que tinc jo entès, és una persona que no s'associa, es reconeix com a dona, home o el que siga amb el que ha nascut. El que vull dir amb això, o pel conforme jo ho entenc, és tu naixes amb pel·lila i la societat et diu que eres un home, però una persona trans pot néixer en pel·lila i dir no, jo és que no em sent home, jo em sent dona, o jo no em sent ningú dels gèneres establerts o el que siga. Tampoc estic massa tacant el tema, com ja he dit, per favor. Aleshores, ara n'hi ha molta gent per xarxes socials, influencers, gent de tota classe, perquè és el més normal que passe, que són trans, i n'hi ha molta gent per internet que es dedica a posar fotos d'ells o a exposar-los o a simplement enviar el missatge de no, és que si has nascut en pel·lila eres home i si has nascut en xona eres dona. I n'hi ha molta gent que es queda amb aquest discurs i n'hi ha molta gent que encara afegís no, és que si t'operares, o sigui, si tingués pel·lila, te la lleves i et poses una xona, ja eres dona, però fins que no t'operes no. Aleshores, siga un argument o l'altre, així ve el que jo pense. Sincerament, estem limitant el que tu et sentís que és dona o home a un penjoll o un tall que tens ahí entre cama i cama? De veritat? Ara sí ve el meu punt de vista personal i després continuem amb la reflexió, val? Jo fa uns anys, quan era adolescent i vaig començar a escoltar els primers casos per a mi, de persones trans que s'operaven o que no es sentien a gust en el seu cos, i molta gent parlava de no, és que és un home atrapat a un cos de dona o és una dona atrapat a un cos d'home, i jo no ho acabava d'entendre. I jo, com molta altra gent en aquesta vida, vaig passar per un temps de confusió en el que no entenia la meva sexualitat, no entenia perquè jo em sentia a gust siguent dona, però no entrava dins del cànon estètic de dona que marca la societat. M'agradaven els homes, però també m'agradaven dones. Aleshores, era bisexual, era una viciosa pel que marca la societat i tal. O era una hetero que estava confosa, estava molt perduda. I vaig arribar a plantejar-me en plan de si hubiera tingut l'opció, si hubiera tingut la informació des de menuda, jo hauria volgut ser home, o sigui, jo em sentiria home. Jo em sentia home quan era xiqueta i per això m'agradava portar el monyo curt, m'agradava jugar amb Power Rangers i m'agradava vestir-me com un machimarot. I he arribat a la conclusió que, tot i que no vaig ser la xiqueta més femenina del món, per dir-ho d'alguna manera, ni que tampoc he sigut l'adolescent més femenina, ni he sigut la dona que sóc ara, que em considere dona, més femenina i més que com a imatge de dona de la vida, jo em sent dona. A part de la meva sexualitat, jo, com a gènere, jo m'identifique amb el meu cos com a dona, independentment que tinga una xona o no. Perquè, sincerament, tindre figa o no tindre figa no és el que a mi m'ha portat a jo sentir-me dona. No puc expressar, sincerament, el que és ser dona per a mi, però ja us asseguro que ser dona és molt més, però que molt més, que tindre una xona, que t'agrada el color rosa, o que vagis jugat amb Barbies, o que portes els cabells llargs o curts, o conforme et dona la xona gana.
de veritat. I de la mateixa manera que no us puc explicar el que és ser dona, tampoc us puc explicar, i sóc conscient de que no puc arribar a entendre, el que té que ser nàixer en un cos en el que la societat t'identifica com a dona o home i que tu no et sengues part d'eixa definició, part d'eixa etiqueta que t'han posat, i no puc arribar a entendre, saps, la follà mental que té que ser això. I que quan tu te n'adones del que eres, del que tu t'identifiques, del que tu sents que ets i que tu et sents més còmode expressant, la gent vinga a dir-te, no, és que tu tens pil·lila, eres home, o tu tens xona, eres dona. I és en plan de, per què? Per què? O sigui, n'hi ha moltes dones trans que han nascut amb pil·lila, que tot i sentir-se dones, no s'afaiten, no volen llevar-se la seva pil·lila, perquè ho senc molt, però per molt que tingues pil·lila, si tu ets dona, si tu et sents dona i ets dona, eixa pil·lila no és un òrgan masculí dins dels que són els termes de reproducció humana, sí que podem parlar de pot ser d'òrgan reproductor masculí, vale, ho podem deixar ahí, vos puc cedir eixa, des del meu punt de vista igual m'estic enganyant, però si és una dona, la seva mà serà una mà femenina, la seva cama serà una cama femenina i la seva pil·lila serà una pil·lila femenina. O no? Perquè dins del col·lectiu trans n'hi ha molta gent trans que sí que defensa el que si tu et sents home, si et sents dona, que sí que tingues que operar i fer els canvis físics adients per assemblar-te o parèixer més el que marca la societat que és una dona o que és un home, però jo entenc a la gent que diu no, per què tinc que operar-me? Jo em senc dona, soc dona. No necessito prendre hormones per a ser dona, perquè ser dona és molt més que no t'isca barba o que tingues la veu fina o que tindre xona un cop més, de veritat. I m'encenco un poquet en el tema perquè és en plan de, vale, n'hi ha unes definicions establertes en temes de gènere i tal, i aparença física i tal, i n'hi ha uns cànons, i la societat diu pam, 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 però estem en un moment en què estem canviant tantes coses, per què no podem canviar aquestes definicions, per què no podem canviar aquestes maneres de pensar? O sigui, a tu, si tu no eres trans, ni tens res que veure en això, o sigui, jo n'hi ha gent que no entenc què hòsties vos molesta que una dona que ha nascut en pil·lila diga que és dona. És que no ho entenc. O sigui, no ho entenc. Jo, sincerament, des del meu punt de vista i des de la meva experiència personal, jo que me'n vaig adonar que em molaven les ties, o sigui, vaig tindre mogolló de por, perquè com jo sempre he sigut tan machorrota, dic, és que en lo machorrota que soc, només falta que diga que em molen també les ties, saps, per a que la etiqueta de bollera, macho marrot o el que siga em caiga damunt. I no vull convertir el meu discurs d'aquest vídeo del que jo pense sobre la transexualitat i sobre la identitat de gènere en un discurs de, oh, pobreta de mi, jo m'ha sentit tal. No. O sigui, estic exposant el que jo puc arribar a entendre perquè és el que jo he sentit. I a mi m'ha costat molt, sincerament, i jo ara puc ser una persona prou oberta, penso que soc prou oberta de ment, però a mi m'ha costat molt acceptar-me com a hola, em diuen Sílvia i soc bisexual. Sí, estic casant un home. Això vol dir que vagin deixar d'agradar-me les dones? No. Que això és el que em mola també, molta gent que potser parlem del tema és en plan de no, però tu no eres bisexual, t'has casat en un home. I has estat més homes que dones. Com si no haguera hagut estar en ningú mai en la meva vida, ni homes, ni dones, ni res. Això lleva més, no sé, el que siga, el que jo senc, el que jo pense o el que jo soc. No sé, a veure, entenc que cada persona processa les coses d'una manera diferent i reacciona d'una manera diferent, però tot això podria entendre que hi hagi gent que no entenga o no empatitze amb persones que passen per dubtes sobre la seva sexualitat o sobre el seu gènere, però no entenc l'odi. No entenc que n'hi hagi gent que isca amb odi. No entenc que n'hi hagi gent que respecte a la seva manera de medir, la seva vara de medir què és i què no és això o allò, isca amb totes les seues santes ganes a dir-li a una altra persona el que és o deixa de ser, i és en plan de, però tu qui t'ha preguntat? No sé si se m'ha entès el que volia dir, com sempre, si jo sabeu que això gaste més de teràpia amb mi mateixa que per explicar-les. Però no sé, m'agradaria saber què penseu sobre el tema, perquè de veritat que si hi ha algú que no pensa igual que jo, m'agradaria que vinguera que m'ho exposara, perquè, no sé, igual jo estic enganyada, igual jo estic enganyada i el que jo pense no és així, però mira, no sé. Jo ja m'haurà contat el que pensa jo. Si teniu una opinió diferent, doncs m'agradaria que m'ho diguéreu, perquè és igual, podem aprendre un dels altres, o igual, no sé, jo trobo que parlant la gent s'entén, no? Doncs això, mos veiem al pròxim vídeo i ja està. Ciao!